Modalitat, però he de dir que el poc que jo he fixat se m'ha fet molt curt i realment sempre he tingut aquest enganx i aquest moment de tornar a posar la mà, a veure si podia tornar. Va, som-hi, cap de màquina! Cap de màquina! Oriente! Doncs el vespre ens veurem. Anem a donar un vol. Que seguiu igual. No costa, però costa, perquè escolta, com ho saps, no costa mira, perquè s'ha de fer així, s'ha d'aguantar aquí, s'ha de passar per una altra. Fèiem d'una altra manera nosaltres. Ho veu clar o no, això?